falten. Tio, puja a dinar, sisplau, que tens el dinar a la taula, collons. Vinga, vamos. Bon dia, esmorzadores. Torno a estar a Tor, al Pallars Sobirà. Això és un temple de la bona menjada. Mira, Albert, que graves, va, que avui estem aquí tapaïts. Embotits del Pallars, per fer boca. Unes aubergines farcides, que es foten la micteta. Arròs de muntanya. Costella, conill, ceps... Aquí hi ha ceps tot l'any, aquí estem a 1.800 metres. Quant metres estem, Lázaro, aquí? 1.650. L'amic Lázaro, masterchef d'aquí del Pallars. Què ens estàs fotent aquí de segon? Una mica de corder, una mica de llangonissa, botifarra negra. Me cago en Déu, aquí hi ha un tocino sense animal. Això sí que no te lo acabaràs. Bueno, algo farem. Aquest bon home avui és el nostre taxista, que després nos portarà a donar una volteta per aquí. A que sí? Pues claro. Gràcies, Lázaro, grande. Familia, tenim gana, això ens espera. Salut del dia, mira, Pili. Dios. Com se te queda hoy? Bueno, ¿qué, Jonathan? Cabrón, ¿cuántos carajillos estás fotut avui? ¿Y a tú qué te importa, tío? Pues ven carajillo, me puto. ¿Qué pasa? ¿Qué tenemos aquí, Lázaro? Gràcies, amigo. Me cago en Déu. Ja està, com estàs? Te fa vergonya sortir?